En l'àmbit social, la Il·lustració va defensar els principis de llibertat individual i igualtat civil o igualtat davant la llei. Es va oposar a la societat estamental, argumentant que totes les persones naixien lliures i iguals. Defensaren la mobilitat social en base als mèrits, la vàlua i la intel·ligència personal. Criticaven la idea o concepte de privilegi social sobre el qual s'aixecava la divisió social de l'antic règim entre privilegiats, noblesa i clergat, i no privilegiats, el poble o tercer estat, que el composaven la burgesia, els artesans, les classes populars de les ciutats i els camperols. I també s'oposaren a l'adscripció social a aquests estaments per raó de naixement. Voltaire va proposar la tributació universal o l'abolició del privilegi de la noblesa i el clero de no pagar impostos i va posar en valor el concepte de treball, activitat que tenien prohibida els privilegiats